Tu veus, va sortir el d'això, Joan Pla, per... Yo no soy así para ir a preguntar tanto. No, sí, lo que pasa, yo sí. Lo que pasa es que con a ella es que la había abierto, pero yo sí que también va. Perquè demà no hi ha res. Vull dir, ja havia de començar abans, la gent a poder adelantar, i abans d'arribar al final, ja s'ha acabat. No te preguntar un par de no, la capa. No tengo un pastel. Sí, una mica. Bueno, va més que vaig gran no passa. Digui què? Si no tenia això, no em pujar. No devem reparar gaire, no. Ell estava empipat i jo empipat i mig. No ha trobat tant com no se li va pujar que volia venir a veure Una papeleta de lotería de Navidad del 21 de diciembre. que va enganchado ahí, no voy a pintar. I no es poden gravar, no és millor. ¿Me regalo de uno? Sí, cariño. Y tú me tienes que dar todavía la hojita. Antonia, la hojita.
És la casa, sempre s'està així, la casa pot anar així, pot anar així. Són peus que n'hi ha uns que estan inclinats. Deixeu-me una mieta, deixeu-me una mieta, deixeu-me un carrer. A casa són osos, si no s'has comptat. Ja pots comptar. Res. Aquesta trama és una mica aquí. Oi, la Carme es veu que també està molt esperada. Jo ara m'ha portat un Barcelona. Ah, jo en tinc un de Ah, sí? Ja t'ho porta, però... Mira. De fusta. Sí, sí, la vas veure. Sí, que ell estic allà. Allà estic allà. Home, li vaig dir. I ara, compra. És que diferent. És que diferent. Dice, ¿dónde está la meva filla? Y su filla va... Vas a tropezar, eh? Ja l'ha trobat el que